Bona tarda, companys. Soc Marc Oliver, el vostre agent immobiliari de Lleida. Com bé sabeu, us vinc a presentar un vídeo d'un pis nou que comencem a comercialitzar. Primer de tot, comentar-vos que estem en un edifici molt senyorial. Un pis de 180 metres amb un setè pis preciós. Fixeu-vos, se necessita reforma si es vol actualitzar, però tenim una zona d'armaris que hi cabrà tota la roba, un rebedor ample, un menjador a mà dreta que al seu dia tenia porta de despatx i zona de menjador, amb portes correderes amb vidre. Fixeu-vos una miqueta. Es pot tirar tot aquest tabic d'aquí i us quedaria un menjador de vora quasi 40 metres. Realment serien uns 36. Fixeu-vos, també podríeu agafar els armaris, tireu tot, o ho podem pintar amb blanc lacat. Aquí tenim una terrassa que està tancada tipus galeria, però és ideal pel tema del soroll. Foc a terra, com bé veieu aquí, i unes vistes espectaculars. Fixeu-vos, entrant cap aquí, vistes al riu i vistes al castell. Aquí dalt tenim el castell de Lleida. Vistes al riu, com ninguna. I l'habitació principal, aquesta d'aquí. Aquesta habitació, que també dona la terrassa, i podria ser la vostra. Té quarto de bany i vestidor, però prefereixo fer el recorregut normal. Comentar-vos, al ser una casa senyorial tenim cuina amb accés independent cap a la zona de l'exterior. És a dir, aquest pis té doble porta. Una porta seria aquesta d'aquí i l'altra per on hem entrat. Tenim la zona de la cuina, que és aquesta que veieu aquí. Caldria reformar completament. Es pot mantenir el terra si es vol, la distribució més o menys és per mantenir. I aquí tenia el que era la zona del servei. La zona del servei és una mica la zona de rentat, per estendre la roba, i aquesta era l'habitació de la noia que tenia de fer feines, amb quarto de bany individual. És a dir, que si voleu llogar una habitació o tenir algun familiar, endavant, podria estar aquí perfectament. Això sí, potser podríem fer una mica de reforma. Fixeu-vos, la zona de rebedor també podríem accedir a lo que és la suite principal, que és aquella que us he ensenyat abans. Tot això d'aquí podríem fer un armari a medida i tindríeu armari a la dreta i tot l'armari aquest que teniu aquí a l'esquerra ja us serviria de vestidor. Justament aquí és l'habitació principal que us he ensenyat, que té accés a la terrassa, i saltaríem a lo que és el quarto de bany. Quarto de bany i d'espai, guapíssim. Ja tenim el plat de dutxa reformat, això sí, se pot acabar de fer tot i és més fàcil. Doncs bé, companys, aquest pis, aquesta habitació principal, a més se complementa amb 3 habitacions més que estan en aquesta zona i un quarto de bany. Us convido a que vingueu i, ja que estem aquí, us ensenyo simplement la primera habitació. Vinga, va. Fixeu-vos quina pedazo d'habitació teniu aquí. Té accés a un altre balcó i a una altra galeria. Per descobrir més d'aquest immoble, truqueu al 973 10 22 86. Marc Oliver, el vostre agent immobiliari, us ajudarà a trobar el vostre immoble. A més, us ajudem amb la venda de tots els que tingueu necessitat de vendre. Com ja sabeu, compteu amb nosaltres, estem aquí per ajudar-vos. Un saludo. Tots els interessats ja sabeu, podeu fer una trucada a la nostra immobiliària i us entendrem encantats. Que vagi bé.